Al moment de l'ingrés, el que fem és rebre la persona a recepció, els acompanyem a l'habitació, instal·lem les seves pertinences, al gust de cada un, cada habitació és un món, és casa seva i ho decoren com volen. Després ve l'equip interdisciplinar, venen les infermeres, venen les fisios, venen les seves auxiliars de referència, es presenten i els expliquen una miqueta com funciona, tot tenint en compte les necessitats i preferències d'aquesta persona. Pugem a l'habitació, els presentem l'habitació, els expliquem com funcionen totes les tecnologies, tant la tablet com l'avisador, el bany, si necessitessin algun tipus d'ajuda tècnica també l'afegim. Fem que des del primer dia estiguin confortables. Després, amb la família o amb el resident, fem una volteta pel centre, presentem algun resident si s'escau i fem una miqueta, intentem veure el dia a dia que podria portar aquesta persona al centre, sobretot mantenir les seves preferències, si vol, no vol fer amics, si vol, no vol baixar a dinar, poden dinar a l'habitació, poden fer exactament la vida que vulguin.